En nom de la Federació d'Entitats de Cultura Popular i Tradicional de Barcelona Vella, que és l'entitat federativa titular de la Casa dels Entremesos, us donem la benvinguda i us agraïm que ens acompanyem en aquest acte. En aquesta sala hi fem de tot, assagem, fem presentacions, xerrades, conferències, és a dir, és multiús. De totes les entitats federades n'hi ha algunes de més actives que són les que sovint són les responsables dels actes que fem en aquesta sala. En aquest cas és l'Esbart Català de Dansaires, que és una d'elles, de les actives, que organitza la presentació d'un llibre que és l'obra guanyadora d'un premi que convoca l'Esbart Català de Dansaires, com després us explicaran. El llibre té el títol Les gitanes de Sant Vicenç de Castellet, recull històric del ball popular de gitanes de Sant Vicenç de Castellet entre 1907 i el 2024. Doncs res més per part de la Federació, caldrà cop donar-vos la benvinguda i l'agraïment. I abans de passar la paraula al president de l'Esbart Català de Dansaires, convidem a la regidora de Cultura de l'Ajuntament, la senyora Carla Jiménez, si ens vol dirigir unes paraules. Bona nit i gràcies. Bé, bona nit i moltes gràcies per convidar-nos avui a l'estrena i l'explicació d'aquest llibre. Per nosaltres, les gitanes de Sant Vicenç de Castellet, és un sentiment profund que ens arriba al cor, és un sentiment de poble, és sentiment de pertinença. És un llibre molt important, del qual avui té el Jordi el goig de presentar, juntament amb en Joan Manel i el Marc Rodríguez, i avui no hi és el Lluís Oliveres, però també hi ha participat. I és un recull de fotos i d'història, i m'he deixat per nomenar el David Sant, que ell sí que ha fet el recull d'història i avui l'explicarà el Jordi, de les nostres gitanes, des del 1907 i durant 25 anys el Jordi ha treballat incansablement i de manera altruista en què es pogués fer aquest llibre. El va presentar al concurs de l'Esbart Dansaire Català i va tenir l'orgull de ser l'escollit. Per tant, com a regidora de Cultura, contentíssima, orgullosa de que les gitanes de Sant Vicenç de Castellet tinguin aquest llibre, que avui ho puguem venir a presentar aquí i convidar-vos a tots a poder participar a les nostres gitanes, que són per la segona Pasqua, que fem gitanes dissabte a la tarda, infantils i juvenils, i que el diumenge fem gitanes de grans, que som més de 400 balladors a plaça i que per tant és un sentiment que s'ha de viure en aquella plaça i quan sempre a plaça, per tant hi sou tots convidats. Moltes gràcies per acollir-nos avui aquí en aquesta sala tan bonica i que per molts anys tinguem cultura popular. Gràcies. Moltes gràcies, Carme. És un goig la teva discurs no preparat, t'ha sortit molt bé. La veritat és que t'ha sortit molt bé i coincideixo amb ella amb el tema de lo xulo que és anar-ho a veure. Les 400 persones ballant, les colles entrant, totes les figures que tenen i el que de tant en quant afegeixen per enriquir-les. Val molt la pena. Val molt la pena i és un sentiment que s'encomana quan ets allà. Fan ganes de treure-li l'armilla a algú i prendre-li el lloc. Bé, estem aquí justament per aquest llibre que tenim aquí fora i que alguns ja el teniu des de fa una setmana. Aquest llibre, això és una aventura que l'Esbart comença l'any 88, coincidint amb el 90è aniversari. I decideix en aquell moment fer un premi quinquennal pel tema d'estudis de dansa, no publicats, inèdits, nous projectes, sempre buscant el tema de cultura popular. No només pot sortir un premi, hem tingut anys que fins i tot hem tingut un accèssit, també hem tingut algun any que l'hem tingut de cert, però aquesta és una realitat, aquest el tenim aquí, i això no hagués estat possible si no hi hagués un jurat que, diguem-ne, a uns quants ens va tocar repassar tot el que va arribar, perquè vam tenir la sort que vam poder triar entre uns quants.
Entre els membres del jurat tenim aquí el president de l'agrupament d'Esbarts d'Ensaires, en Carles Majoan, que va participar amb nosaltres, va participar també amb el jurat en Joan Camps, a l'ICUP, la Montserrat, la secretària de l'Esbar aixecant acta, jo mateix. O sigui, va ser un tema xerrat i vam tenir també, si no recordo malament, el senyor Albert Vinyoles, que en aquell moment també va ser part del jurat. Tots ho portàvem llegit, ho portàvem preparat de casa i el millor de tot és decidir-ho després d'un sopar. Això sempre ajuda. Bé, com a premi, com el llibre aquest, com haureu vist per darrere, parla de les edicions anteriors, que tenim tanta varietat com de Sant Feliu de Codines, Camp de Tarragona, Prats de Lluçanès, Vilafranca del Penedès i fins i tot hi ha un que va ser un accèssit de l'edició anterior, que parlava sobre el corpus documental de València. O sigui, no ens parem, ens movem amb espais amplis i amb varietat de balls de diables a balls de bastons, de la trencadansa a les tradicions i danses d'un poble com Sant Feliu de Codines. O sigui, ens movem per tot arreu. Però aquest d'aquí, que a més, per mi té una curiositat, aquest és el premi de 2023, però el llibre abasta fins a 2024. Vull dir, ningú m'ho ha preguntat, li vam donar el premi del 2023, la informació del 24 no hi era, però ens va semblar tots plegats que era bo, que ja que teníem la documentació d'aquest any, per què no afegir-la? I això jo crec que va ser un encert perquè el tenim encara més actualitzat. I bé, aquest llibre... Tot surt, jo crec que, de l'estima i de la passió d'aquest senyor que tinc al meu costat per les tradicions del seu poble, per les danses. Ell ja ens va explicar l'altre dia una mica la seva història, emocionant en aquest cas, i de fet no el vam haver d'empènyer gaire per ajudar-lo que es presentés. Ens vam conèixer aquí mateix, amb la presentació d'un disc del Mercè Dansa, on havíem gravat justament les gitanes. El teníem assentat més o menys per aquella part d'allà, si no recordo malament. I al final el Joan Miquel va dir, anem a parlar-ne, que ell en sap molt. I d'aquí va sortir el llibre. Després, evidentment, tenia molt de material, moltíssim, i ha calgut un temps de feina per arrodonir-lo i per tenir aquesta presentació que tenim aquí. Per tant, vull dir, jo no us entretinc més, jo ja fins al final, com aquell que diu no va darrere boca, i els hi passo la paraula amb ells, amb en Jordi, amb en Marc Ballarà i amb en Joan Miquel, les tres persones que avui ens acompanyen aquí i que ens presentaran el llibre des de diferents vessants. Bé, bona nit a tots. He dit Joan Miquel i és Joan Manel Miquel. M'he menjat un nom. Disculpes. És el meu fill, no passa res. Bé, doncs, bona nit a tots i a totes. És un honor estar aquí amb vosaltres, aquí en aquesta sala, per presentar-vos aquest llibre que simbolitza molt més que unes pàgines escrites. És la memòria viva d'una tradició que ens identifica i uneix a diverses generacions del nostre poble. Abans de continuar, permeteu-me agrair a Daniel, a la Montserrat i a tot l'Esbar Català de Dansaires per poder fer realitat aquest somni i, a més, també per tota la feina que fan al llarg de tot l'any. Gràcies també als col·laboradors i als que m'acompanyen avui aquí, el Joan Manel i el Marc, i els que avui no han pogut venir, el David i el Lluís, que sense ells tampoc seria possible aquest llibre. També gràcies als que no estan però ens miren, ens vigilen des de dalt, i també moltes gràcies a tots vosaltres. Bé, aquest llibre recull la trajectòria d'una manifestació cultural única, neix amb l'objectiu de preservar i posar en valor el llegat d'aquesta tradició. L'esdeveniment que marca l'inici de les gitanes de la tradició de Sant Vicenç a la comarca del Bages, on fins a principis del segle XX aquest ball era totalment desconegut, el situem a l'any 1907, quan una colla de picapedrers procedents de Caldes de Montbui, a la comarca veïna del Vallès Occidental, i que treballaven a Sant Vicenç, van convèncer un grup de noies santvicentines per escenificar davant de tot el poble un ball típic de la seva localitat d'origen. L'acte va tenir lloc el diumenge 10 de febrer del 1907, a la plaça de la Constitució, a l'actual plaça de l'Ajuntament, a les 2 del migdia.
Pocs s'esperarien d'aquests picapedrers que després de gairebé 120 anys aquest ball esdevingués una festa que uneix tot un poble al voltant de la dansa i d'una plaça. Aquesta festa fou declarada d'interès local i des del 2019 està inclosa en el catàleg del Patrimoni Festiu de Catalunya. Actualment, com bé ha dit la Carme, la celebrem el diumenge de la segona Pasqua a la plaça de l'Ajuntament, que aquest any cau el 8 de juny, i s'uneixen prop de 400 balladors distribuïts en diferents colles que es reuneixen per ballar i gaudir de les peces musicals interpretades per la cobla, fent vibrar tot el públic assistent envoltant dels colors i la brillantor de la plaça engalanada per l'ocasió. A través d'una feina exhaustiva de recerca i de documentació que ha portat gairebé 25 anys de feina totalment altruista i desinteressada, hem intentat capturar l'essència de les gitanes des dels seus orígens fins al seu present. I si em permeteu, m'agradaria explicar-vos com va sorgir la idea d'aquest llibre. Us ho vaig explicar divendres, però si em permeteu, no em fa res repetir-ho. L'any 99 va ser un any dur per mi, va ser un any que vaig estar ingressat a l'hospital, i quan em van començar a donar permisos per començar a sortir i a veure una miqueta de món, va ser l'any 2000 quan em vaig començar a apuntar a totes les entitats culturals del meu poble. Em vaig apuntar al periòdic local El Breny, a la Colla de Geganters, a l'Esbart d'Ensaire, a la Comissió de Reis i a la Coral Nou Horitzó. En aquest món de les entitats vaig descobrir un nou món i recordo que en aquesta última entitat, la Coral Nou Horitzó, em van comentar que aquest cap de setmana ballarien per primera vegada el ball de gitanes a la plaça. Reconec que vaig descobrir les gitanes tard, perquè la veritat que quan em van dir això no sabia ben bé de què es referien. Potser sí que havia vist l'Esbart fer algun dels seus balls tradicionals, però no sabia ben bé què eren les gitanes de les que tothom em parlava. Com a fotògraf que sóc, recordo que vaig anar a fer fotos a l'església i ja em vaig començar a encomanar de l'alegria de tots els balladors i balladores esperant nerviosos per arribar a la plaça. Un cop vam arribar a la plaça de l'Ajuntament i escoltar les primeres notes de la cobla, ja vaig caure rendit als peus d'aquesta festa. Només sentir aquestes notes ja em van venir tot un seguit de preguntes al meu cap. D'on ha sortit tot això? Des de quan es balla? S'ha ballat sempre? Per què hi ha colles diferents? I aquests colors? Poc a poc anava fent preguntes, però les respostes que rebia no em traien l'aigua clara. De veritat que no hi ha cap llibre que expliqui d'on ha sortit aquesta festa? Soc un apassionat de la història local i a poc vaig anar descobrint cosetes noves que em venien de nou sobre aquesta festa. Un programa, una foto, una notícia. Vaig pensar que això no es podia perdre i ho vaig començar a guardar. Així doncs, que va arribar l'any 2007, l'any del centenari de les gitanes de Sant Vicenç, i des de la comissió del centenari em van convidar a formar-ne part. Actualment encara formo part d'aquesta associació, convertida en l'Associació del Ball Popular de Gitanes. També voldria agrair a l'associació per formar part d'aquesta aventura i durant aquests anys anava recuperant tot el que podia. Però no va ser fins l'any 2011, l'any que es feien 20 anys de la segona recuperació, que vaig proposar en aquesta mateixa associació crear una exposició amb el material obtingut fins ara. Un cop feta aquesta exposició, vaig pensar que era el moment de fer un llibre o d'informar-me com fer-ho. Malauradament, el factor econòmic per fer aquest llibre era inviable, però jo continuava buscant tot el que estigués relacionat amb les gitanes del meu poble. No va ser fins l'any 2018 que vam presentar una web dedicada exclusivament a les gitanes de Sant Vicenç de Castellet. En aquesta web trobareu més de 10.000 imatges, retalls de premsa des de 1907 fins ara, bé, moltíssima informació. I a mesura que anaven passant els anys, aquesta informació anava engruixint. El meu somni encara era fer el llibre, però finalment, el 2023, l'Esbart Català de l'Ensaire convocava aquest premi i tota la informació ja la tenia. La qüestió era presentar-se perquè el nom ja el tenia. A principi de l'any passat va ser quan l'Esbart em va concedir el premi i avui estem aquí presentant aquest llibre. Tota una satisfacció. Evidentment, tot això no hauria estat possible sense l'ajuda de tot un poble, però també tenim molts col·laboradors. Vull destacar també la feina del Marc, el Joan Manel, el David i el Lluís,
que ells mateixos us explicaran el granet de sorra que han aportat per fer aquest llibre. Evidentment, aquest llibre l'hem estructurat en diversos capítols i trobarem la seva història, l'estructura de la festa, la part coreogràfica, les músiques, moltes fotografies i també trobareu tots, o gairebé tots els cartells que s'han anat fent de la festa fins al moment actual. També tenim un apartat de totes les núvies que hem tingut des del 92 fins ara i un capítol de totes les colles que ballen o que han ballat fins al moment actual. També trobareu diferents curiositats, com per exemple a la portada hi trobareu la imatge original del 10 de febrer del 1907, que com suposareu, aquella foto original és una placa de vidre en blanc i negre, però després de 70 hores d'edició avui li hem pogut posar color. Per acabar, us convido a endinsar-vos en aquest llibre que és, sense cap mena de dubte, un reflex de l'ànima de Sant Vicenç de Castellet. És la nostra història, el nostre present i un llegat que hem de cuidar perquè les futures generacions continuïn celebrant aquesta tradició. Dono la paraula al Joan Manel, que ens explicarà una miqueta l'apartat coreogràfic d'aquestes gitanes tan genuïnes i un cop més, moltes gràcies a tothom per acompanyar-nos en aquest acte tan especial. Gràcies. Hola, bona nit. Bé, en principi, permeteu-me que doni les gràcies amb el Jordi i a l'Esbar Català, on tenim bons amics, per haver fet possible l'edició d'aquest llibre. De fet, i disculpar personalment l'absència de Lluís Oliveres, perquè el tema de l'exposició, una miqueta d'explicació coreogràfica l'hem fet conjuntament, sobretot perquè l'Eva i jo vam estar els primers anys al capdavant, però després ha sigut el Lluís el que durant molts anys ha portat la ballada i a més hi ha anat introduint elements coreogràfics que estan bé perquè quan les danses són vives normalment agafen coses i es van formant i es van fent grans. Tampoc ens pensàvem que es fessin tan grans, la veritat. Vull dir, això va començar com una mena d'història molt de portes en dintre del poble, però bé, s'han fet grans i encantats de la vida. El llibre, que ho detalla tot perfectament, perquè és un treball de formigueta que poca gent sap fer tan ben feta, ja explica la idea coreogràfica. I jo penso més que res, l'altre dia a la presentació de Sant Vicenç amb el Lluís dèiem que què podem explicar, que no estigui explicat el llibre. Aleshores el que pensàvem és que potser el que no explica o potser no queda clar que podíem aportar com a il·lustració és explicar una mica perquè com que tothom està convidat a veure les gitanes a Sant Vicenç, que el que veiem ara a la plaça és el fruit del treball que prèviament l'Eduard Ventura va fer per crear les gitanes a l'escenari, que van ser estrenades un 13 de maig del 1989 al Teatre La Passió d'Olesa. A partir de tot un material, després el Marc ens explicarà el tema musical. O sigui, el material que es va poder utilitzar era un petit material musical i poques fotografies, a més de les gitanes de Sant Llorenç Savall. Us he de dir que després d'aquesta estrena, el 89, i plantejant la possibilitat d'agafar el treball d'escènic i portar-lo a plaça, això sí que ho vam fer entre l'Eva, Lluís Oliveres, Maria Alba Grau Vilardell i jo, ajudats per la colla de geganters, quan vam posar aquest treball a plaça, hi havia uns materials molt minsos vist a tot el material que surt al llibre. És a dir, les gitanes han conviscut amb un treball de recerca i de troballes, sobretot musicals, perquè el Marc ha trobat coses que en aquell moment no teníem. Potser la música hagués estat una altra, perquè s'han trobat partitures molt més antigues de les que nosaltres ens hem pogut basar i segurament serien més riques. Però bé, és el que tenim. Jo no em vull ficar en aquests temes perquè no són els meus, però parlant de coreografia sí deixar clar que el que es fa a plaça és purament agafar el treball escènic i posar-lo a plaça, adaptar-lo a plaça, respectant tota l'estructura
que en aquell moment va semblar que s'havia de fer. Què passa amb això, com amb tot? Està justificat? Pensem que sí. L'important és recuperar tradicions. Com les recuperem? Home, a partir del que tenim. Desgraciadament no hi ha pel·lícules del 1907 que veiem en moviment aquells picapedrers i que sapiguem com ho ballaven. Però a partir d'imatges i de sobretot una cosa que ja vaig explicar l'altre dia, la mare estava molt obsessionat, ell com a rubinenc i dansaire de l'Esbar de Rubí i després director de l'Esbar de Rubí, el que tenia molt interès és que les gitanes de Sant Vicenç, sobretot en els passos, no s'assemblessin gens a les gitanes de Rubí, perquè era una altra història i era una altra època. Esclar, les gitanes al Vallès són d'unes èpoques i a Sant Vicenç arriben a primers del segle XX. Pensem que les danses al carrer, que eren? Doncs sobretot els balls de moda, interpretats per les orquestres que acompanyaven els balls de festa major. Aleshores, tant en el vestuari que va crear la Maria Carbonell per l'escenari, com en els passos que la Guard Ventura va crear per recuperar aquestes gitanes, hi ha aquell regust, també musicalment, ho hem de dir, hi ha aquell regust de primers de segle XX, encara segons quines coses allò més noucentistes que són molt diferents musicalment i coreogràficament del que es balla al Vallès. Són un cas únic i nosaltres ens les estimem així com som, no? Com ens han arribat i com han evolucionat. Parlant de l'evolució, l'altre dia Lluís, perquè jo li vaig dir, jo puc fer una introducció, però tu que has viscut com a dansaire els primers 9 anys i després has continuat sent el mestre danser, ens pots explicar una miqueta l'evolució. Ell ens feia 2 apunts, que del que nosaltres vam posar a la plaça l'any 92 fins al que hi ha ara, bàsicament es va introduir una estrella immensa, que junta, no és una estrella de cada colla, sinó que és una estrella que agrupa a tota la gent que està ballant gitanes. Imagineu-vos una estrella de 400 persones, coreogràficament no dona per gaire, o sigui, per fer una evolució cap aquí i tornar cap allà, perquè si no la cobla hauria d'estar tocant els compassos de l'estrella una hora. I a part d'això, ara no recordo què més va dir que hi havia, que s'havia fet. Sí, el xotis mut. En els xotis hi ha un moment en què la cobla, actualment cobla, quan vam començar, era l'enregistrament que va fer el mestre Cunigrau, allà talladet, amb altaveus, perquè no hi havia cobla ni pressupost ni res que s'assemblés. Actualment la cobla el que fa és que para i llavors els dansaires amb les castanyoles fan els passos del xotis exactament igual, però se'n diu el xotis mut perquè no hi ha música i s'acompanya només amb la percussió de les castanyoles. Això en quant al que és la dansa, l'estructura coreogràfica de la dansa. El que és la festa és molt més gran. És molt més gran. Si va amb el centenari, s'hi va incorporar una sardana, si es fa el ball de gegants també. És a dir, la festa és molt més que només el ball de gitanes. Ja comença amb un cercavila. Això ho explica el llibre. Però coreogràficament l'evolució ha sigut aquesta. Més que res, insisteixo, deixar clar que el que veiem a la plaça va néixer aquest any 89, després de fer una expedició a Sant Llorenç Savall, que és el referent que teníem, ho explica molt bé el llibre, de les últimes gitanes que s'havien ballat a Sant Vicenç. I això és el que es balla i això és el que es viu. I res més. Us passo la paraula amb el Marc, que ell sí que té moltes coses a explicar sobre música, perquè ha trobat de tot, i insisteixo, tant de bo s'hagués trobat tot el que hi ha ara per posar aquestes gitanes a l'escenari i al carrer. Res més, gràcies. Bon vespre, moltes gràcies Joan Manel, moltes gràcies Jordi, a l'Esbar Català, per haver pogut acabar fent un d'aquests desitjos que era fer el llibre de gitanes. Això que deia el Joan Manel, jo també és perquè al final vas trobant coses, moltes les tenia també i les tenia ja guardades i no les havia remenat fins ara, fins al moment de fer el llibre, també de buscar i de veure què tinc allà i no havíem agafat gaire. El tema de les músiques de les gitanes, vulguis o no, aquelles músiques que van agafar en el seu moment són les músiques que es ballaven a mitjans del segle XIX, que són el xotis, el catxutxa, el que es va agafar en aquell moment. Al 1907 no sabem què van ballar exactament, perquè no hi ha cap referència de partitures ni
ni de res. Sí que hi ha la referència de l'orquestra que ho va tocar, que era els catalans, l'orquestra dels catalans, però no sabem en quines partitures ni res van tocar. Llavors, vosaltres, quan les van recuperar el 1989, ho vam fer a partir d'unes partitures de piano que ja hi havia el nom de l'Esbar, perquè l'Esbar s'havia creat el 48, unes partitures de piano, que tampoc posa ben bé ni de qui són. Se suposa que devien ser del mestre Francesc Joanola, però de ningú més. I jo fa uns anys, allò com a friquis, que som una mica tots plegats, a la Biblioteca de Sant Vicenç, una biblioteca que celebrem 75 anys, hi ha molt material local, i teniu un racó, que hi ha 4, 5 carpessans aquests definitius, que és només de partitures, d'un senyor que va ser secretari municipal, un dels secretaris que més anys s'ha passat a la història de Catalunya, avi del Pere Anton, no, avi, si ho heu dit bé, l'avi del Pere Anton, secretari municipal, director del coro de Sant Vicenç i descendent de Sant Llorenç Savall, justament. Doncs hi ha aquell patrimoni allà, fa molts anys que la família ho va donar a la biblioteca i allà estava. I jo, amb els meus anys, encara no treballava de tècnic llavors de cultura de Sant Vicenç, sinó que anava fent allò que amb l'assumpte de la biblioteca anava regirant. I de tant en tant m'hi deia, deixa'm mirar aquelles carpetes. Doncs allà hi vaig trobar les partitures més antigues que es coneixen de les gitanes, que, tal com posa, es van ballar la primera vegada el 1918, doncs amb aquell plec de partitures, segona ballada el 1949. D'acord? Doncs aquí tenim un material que en aquell moment és aquell que no havíem conegut, que no hi era, però musicalment, si te'l mires i l'analitzes, segueix les mateixes melodies de gitanes, de tot arreu, del xotis, catxutxa, però, per exemple, hi ha una expulsada a la partitura, però que posa directament aquesta no es toca. Justament. I en les gitanes de Sant Vicenç, la característica que hi ha, ja fa molts anys, és que hi ha un baljota. Un baljota i l'inici amb el ball de Caldes. Això en aquelles partitures primeres no hi són. Això vol dir que en les primeres partitures on hi surt el baljota, el ball de Caldes tampoc, perquè el ball de Caldes es va introduir posterior també, i el que no hi havia en aquelles primeres partitures era el galop d'entrada, en aquelles primeres del 18 que tenim, i aquestes partitures devien ser les que van fer servir aquells anys. Melòdicament, i és el que dèiem l'altre dia, són les melodies de les gitanes, els xotis i tot, però ja hi ha petites diferències rítmiques, amb corxeres i semicorxeres diferents, alguns tresets que en les gitanes del Vallès no hi són, i d'estructura, i petites diferències melòdiques. Però vull dir que ja tenen un tret diferent a les gitanes del Vallès. Les gitanes del Vallès són tothom quasi bé acaba ballant les mateixes, del mateix tipus de melodia, doncs aquelles hi ha petites diferències. Doncs aquestes partitures les vam trobar era joveneta quan remenava això a la biblioteca, doncs aquí tenim un origen que no havíem conegut, i aquesta sabia que estava a la biblioteca. Llavors, el 49, quan va recuperar les vares, devien crear aquestes segones partitures, i aquí sí que s'incorpora, per primera vegada, el baljota i el pas doble Catalunya. El pas doble Catalunya serà el que llavors acabarà sent el galop d'entrada que acabem fent sempre a plaça. Però llavors era el pas doble Catalunya. I el que està bé també mirar aquelles partitures, perquè l'ordre és completament diferent del que fem ara. Començàvem amb el pas doble Catalunya i el primer entremès ja era el baljota, quan ara el tenim al final. Vull dir que ja tenia, aquelles partitures del 49 tenien completament un altre ordre. Aquelles partitures del 49 són les que els serviria llavors el 89 per agafar, crear el guió musical amb el Josep Torres de Manresa i ells mateixos i incorporar-hi un galop final, que això jo no ho sabia, ho explicava el Joan Manel, que va ser a partir d'un galop que a vosaltres us agradava molt. I faltava alguna per acabar i vam ficar-hi aquest galop. I és el que ha acabat sent el galop final de festa i acaba sent un gran galop. I són les partitures que llavors van fer servir per fer el 89. El que ha arribat fa un temps també, i jo ho tenia allò que em va arribar a les mans, una senyora de Sant Vicenç, i em va dir fa un temps, això t'ho dono a tu perquè jo sé que ho cuidaràs i ho tindràs. I sí, estava allà. I eren, doncs, que no l'havia mirat clarament allò per sobre. I és curiós perquè hi ha les partitures que es van fer, les partitxeles, perdó, que es van fer el 1900
49, justament amb una instrumentació, n'hi ha dos tipus, la que hi havia, més una instrumentació feta per Francesc Joanola. Francesc Joanola era un dels músics de cobla més importants d'aquell moment a la Catalunya Central, compositor de moltíssimes sardanes. A aquella època, justament a Sant Vicenç, em va composar un parell o tres que les va dedicar al poble. Doncs a aquella època, el que ens podem imaginar és que l'Esbart, en aquell moment, va encarregar al mestre Joanola de Manresa que fes un nou arranjament. Hi ha un arranjament de partitxeles, de cobla, que aquest no l'hem sentit mai directament, perquè clar, quan ells van fer servir van agafar el guió de piano, que era l'únic que hi havia, que aquest el teníeu a l'Esbart, va arribar a través de Sant Llorenç, i potser no, i del Pere Vall, potser. No va arribar aquell moment? Sí, dels ex-ensaires. Però aquest plec de partitures està allà. Vull dir que algun dia potser l'hem de fer sonar, perquè és una harmonització completament diferent. El que no hi ha és una general. I llavors el que he trobat ara fa poc, dins aquest plec, era un arranjament que també, m'imagino que és Joanola també, és d'orquestrina. Una orquestrina on hi ha un violins, on hi ha saxofons, on hi ha trombons, cosa que tampoc coneixíem que hi havia un arranjament per orquestrina de l'any 49. Això és el que hi havia, llavors ells de l'any 89, per això penso que les gitanes tenen un ric material musical molt important, i jo sempre, m'imagino que és per la banda musical, no? Sempre defenso, no? Ho veiem a plaça, però moltes vegades ens n'oblidem que hi ha una cobla, que hi ha uns músics, hi ha una direcció musical que estan tocant i que sense ells no hi hauria les gitanes, no? Hi ha la part coreogràfica que és molt important, però la música és el que hi dona força. I llavors el que vam fer l'any 89 jo penso que va ser una obra espectacular, perquè van acabar creant aquell guió musical i van donar la instrumentació a fer amb el mestre Agustí Coigrau, un dels genis, penso en aquell moment devia ser el top 10, en aquell moment, i un músic espectacular. La instrumentació de cobla és molt, molt xula i va crear aquell guió que és el que van fer servir a escenari. Quan van baixar a plaça el que van fer amb aquell guió, clar, no hi havia res més. I van fer una gravació, el Joan hi participava com a falabiolaire, l'any 91 vau gravar? 90-91 devia ser la gravació, jo no recordo, ara ho posa al llibre. I el que van fer llavors va ser retallar. I agafar aquells balls, doncs el xotis el van retallar, el van ajuntar i van fer 2 tirades, que en l'escenari no hi són. A la catxutxa, i encara l'altre dia una, que m'imagino que ja saps qui és, em deia, encara n'hi ha un, dic, ja ho sé que n'hi ha un, que no s'ha baixat a plaça, em va fer un WhatsApp aquesta setmana i tot. Hi ha la maixurca que es balla dalt l'escenari i encara no s'ha baixat a plaça. I és cert, hi ha la maixurca que encara només es balla a l'escenari. Però llavors, en aquell moment es va agafar aquest material. Aquest material, també s'ha de dir que ha anat passant, va anar passant de cobles en cobles i hem tingut sempre la sort de fa quasi 25 anys que hi ha a la ciutat de Terrassa, però ja us podeu imaginar com era una partitxela d'un instrumentista amb retalls. Hi havia un moment que un dia m'ho deien els músics, ja fa anys ara, i el mestre Núñez, que avui em sap greu que no hi hagi ningú perquè ell és el que les porta dirigint fa 25 anys i des de l'any passat s'ha incorporat el Dani Gasulla, em deien és que ja no els podem llegir perquè de tants retalls, perquè clar, tot un guió musical que van començar a retallar aquí, repetir, no sé què, i fa uns anys ara hi ha unes partitures editades que va fer la Cobla Ciutat de Terrassa i està molt bé perquè ara ja es pot llegir i es llegeix molt bé. I llavors, potser el resultat final és, ara fa 2 anys, o no, que vam fer el Mercè Dansa i es va fer una nova gravació que és la que jo sempre reivindico que està a l'Spotify gràcies a l'Esbart Català, que és el Mercè Dansa 5, i està molt bé, perquè Sant Vicenç jo sempre els dic, estan penjant Instagrams i em pengen el xotis de la principal de la Bisbal tocant un altre xotis. No, que ja el tenim. L'únic que la gent que busca a l'Spotify busca gitanes de Sant Vicenç i no surt. Llavors no se'ls ha d'explicar, no, que és el Mercè Dansa 5, però tenim la sort d'ara que està gravat tal com es ballen a plaça. També s'ha de dir que durant aquests anys també s'han incorporat nou material de partitures, com pot ser l'any 2007 es va voler crear un nou entremès, que era un balset, se li va anomenar el balset de la memòria, a partir de que Sant Vicenç havíem celebrat el 2001, el mil·lenari de Sant Vicenç, que es va fer tot un espectacle que vam fer entre les entitats, amb obra musical del Xavier Mestres, i el 2007 se li va encarregar una partitura nova, que és un balset, que és molt xulo, té 2 parts, i segueix una mica
l'himne musical que tenim a Sant Vicenç, que és el Bagul de la Memòria. L'únic que aquest ball només l'hem ballat una vegada, aquell any, i ja està. No l'hem tornat a ballar més, i és un entremès que podríem dir que es va crear nou per incorporar i allà ha quedat. I llavors, com a material musical, és interessant, perquè a dins la ballada, a part del que és gitanes, com bé deia el Joan Manel, hi ha la part del Ball de Barons, que el Ball de Barons és el que obre l'acte, que són els 2 gegants de Sant Vicenç que ofereixen al poble un vals, amb coreografia de Joan Manel i obra d'un Sant Vicentí, el Joan Pena, i van fer un molt bonic vals, és preciós, i sempre ha estat enllaunat. I des de l'any passat es va estrenar una nova instrumentació feta pel Dani Gasulla, i és molt xulo perquè pots sentir-lo en cobla. I ara a plaça es pot dir que tot el que sona a plaça és música en directe, que també està bé. I el que portem treballant aquests anys és que va haver-hi molts anys que no teníem la percussió a plaça, doncs perquè a les gitanes no teníem diners per pagar, clarament, i ara ja portem uns anys que a plaça també hi podem incorporar les timbales, i el so també canvia molt. I llavors hi ha un altre material com és la sardana, que ha dit el Joan Manel, que és una sardana feta pel Jordi Molina, una sardana que és preciosa i que és un material més que hi ha en tot l'acte de les gitanes. A part, s'han fet altres cosetes, com pot ser el que jo sempre reivindico, que és el concert del centenari. Això també forma part de tot aquest material musical i de patrimoni que té les gitanes, que és un concert que es va crear el 2007, pel centenari de les gitanes. També se li va encarregar en aquell moment amb el Xavi Mestres, i és un concert que és espectacular. Podríem dir, quan es va crear era pensant en la visió de la Patum, i ara, que ja fa diversos anys que ho fan a Patum, que cada any encarreguen un músic, li encarreguen un concert de la Patum, que el fan 15 dies abans, més o menys. Doncs aquell any se li va encarregar amb el Xavi Mestres una obra del que eren les gitanes. I va fer una obra que només hi ha l'enregistrament en directe d'aquell dia, que està a la pàgina web, que és el concert del centenari, que és espectacular. Jo sempre reivindico. Era un concert que es va fer amb cobla, orquestra de cambra, quintet de jazz i quintet de veus. És una obra espectacular, única, molt xula. La producció és cara, però bueno, un dia això, senyora regidora, l'hem de tornar a recuperar, perquè a part, en aquell moment no ho vam gravar, només hi ha aquella gravació en directe, que us recomano que us l'escolteu a la web, i és un concert molt xulo, i dona una altra visió del que és les gitanes, també seguint el mateix fil, però és diferent. I llavors, amb els anys, també s'han fet petites versions, per un any es va fer una versió, també l'any del centenari, per cobla de 3 quartans, que també està molt bé, que només es va tocar aquella vegada. Vull dir que tenim material que algun dia ha d'anar sortint a la llum una altra vegada, perquè s'han tocat només una vegada. I l'Escola de Música també ha fet un treball durant molts anys d'anar fent les músiques de gitanes amb alumnes, i això també està bé perquè és material que han anat adaptant tant per quartets de violins com ara han fet trios, etc. En definitiva, que és un material musical molt xulo, que hi ha les gitanes del Vallès i que jo també en aquests últims anys, per diferents coses, les he anat coneixent més cada partitura, i veus que sí, que és el mateix, però no. Sant Vicenç té aquelles petites diferències, i pensant que, per exemple, la majorca és completament diferent a les que es ballen al Vallès, o com sona, no? Musicalment. Vull dir que hi ha petites diferències que fan que sigui un material musical, penso, únic i molt xulo d'anar escoltant i d'anar-li treballant. Res més, hem enrotllat prou. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi, Joan Manel, ara sí, i Marc. Aquí, Marc, ja saps que defensem lo de la música en directe sempre. D'aquell dia de la presentació que vam fer, en Joan Manel ha parlat en nom del Lluís Oliveres, però vam tenir també el David Sant, que ens va fer una xerrada des del punt de vista d'un historiador, i jo em vaig prendre una nota puntual perquè em vam semblar que tancàvem un cercle, i ara us ho explicaré. Parlava de com van arribar els picapedrers aquests de Caldes buscant-se la vida perquè no havia feina per tot a Caldes. I a Caldes, del que més feien eren les llambordes que enviaven a Barcelona. Els que veu estar el dia que li vam donar el premi tant al Jordi, el nostre premi és una llamborda. Ara ens falta saber si era d'aquells picapedrers, però tenia el premi
venia lligat sense saber-ho. Em deixes afegir una cosa, que parlem de les llambordes de Caldes, però recordar que Sant Vicenç, tota l'exposició universal de 1922, la majoria de pedra que teniu a la font de Montjuïc i al voltant de tots els palaus de Montjuïc és de Sant Vicenç. És sortida de Sant Vicenç. Per això els de Caldes van també venir a treballar a Sant Vicenç, perquè hi havia pedreres. Però mireu, o la mateixa Sagrada Família, una de les façanes és tota feta en pedra de Sant Vicenç. Vull dir que en teniu força per aquí, de pedra de Sant Vicenç. I probablement van ballar. Segur. Per tant, aquí ho lliguem tot. A Montjuïc sí. A Montjuïc sí. A Montjuïc sí. Es va fer una ballada important per part de l'Esbar de 49-50. Sí. Era inevitable que publiquéssim aquest llibre, ja ho veieu. Aquí el destí ens hi ha portat a anar de la mà. A vegades tenien les esperes. Sí. I aquesta vegada ha sigut així. Ja ho crec. Gràcies a tots per la vostra participació, a tu Jordi per aquesta feinada i per aquest llibre que ens omple d'orgull a tots plegats, tant al poble com aquí a l'Esbar, i gràcies a tots per venir i molt bona nit. I, evidentment, us convidem a noves presentacions, que sempre en tenim.